L'Aldea va acollir la 7a edició de la Gincama d'Orientació Nocturna el passat divendres 13 en el marc de les festes majors del municipi. Cada any la cursa es caracteritza per tenir una temàtica determinada. Aquesta edició els participants es van vestir de turistes perquè la línia de l'activitat era buscant a Wally. Portem 7 anys ja, 6 anys fent-ho. Les temàtiques que van sortint sempre són molt participatives i llavors el que es busca és que el jovent estigui còmode i que sigui algo que sigui una miqueta divertit. Un total de 7 grups diferents han utilitzat la seva imaginació i astúcia per trobar Wally. La gincama comptava amb diferents estants que simulaven ser països i cada parada donava una pista per arribar a trobar el personatge fictici. Com a novetat, enguany s'ha sumat a les proves la utilització del mòbil. A través d'ell, l'organització anava donant informació als participants. La gincana és una activitat que ja s'ha consolidat i, en definitiva, el que tenim davant nostre pues és una nova activitat propiciada dins de l'espai jove i que, d'alguna manera, pues, bueno, per mig de la regidoria de joventut la podem executar, fer-la realitat i que la gent s'ho passi sobretot molt bé. Els grups que s'han presentat no només eren de l'Aldea, sinó que també venien de pobles limítrofs del municipi. La 7a edició de la Gincama d'Orientació Nocturna va tenir una alta participació.